Hola, veus, el Departament de Salut confirma que el virus es troba en fase d'expansió comunitària al Segrià i és que els brots a la comarca s'han duplicat en una setmana, passant dels 7 als 14. En concret, són en 10 empreses hortofructícoles, 2 residències de gent gran, a l'Albert Jericó i en un edifici del centre històric. La incidència del virus és 10 vegades superior a Ponent que a Catalunya i 20 vegades més al Segrià. Concretament, la comarca del Segrià ha doblat els positius per Covid-19 en una setmana, passant dels 266 de la setmana del 22 de juny als 524 dels últims 7 dies. Des del Departament de Salut preveuen que durant 2 setmanes continuïn augmentant els contagis i asseguren que si passat aquest temps el ritme no s'estabilitza o disminueix, es podria activar el confinament domiciliari dels 210.000 habitants del Segrià. Des de Salut destaquen la importància d'utilitzar mascareta, la distància social i la higiene de mans per evitar la transmissió social del virus, que on està sent més elevada és a la ciutat de Lleida i als municipis d'Alcarràs, Soses i Seròs. A banda d'aquests 14 brots al Segrià, Salut té sota control el brot originat en una barbacoa a la Vall d'Aran i també té en vies de solució el brot en una empresa agroalimentària de la Segarra. A més, també s'està fent el seguiment d'un nou cas positiu a Tàrrega. Pel que fa a l'hospital inflable, que s'ha instal·lat a l'exterior de l'Hospital Arnau de Vilanova de Lleida per donar suport a les urgències, ja es troba operatiu per atendre fins a 105 persones. L'espai acull pacients que presenten símptomes de la Covid-19 o que són contactes directes de persones infectades mentre esperen els resultats de les proves PCR i així s'evita que puguin estar en contacte amb altres persones que vagin a urgències. Per cert, que l'Arnau de Vilanova ha destinat una segona planta a malalts de Covid-19 davant l'increment exponencial d'ingressos per coronavirus. Recordem que a Ponent hi ha 124 persones aïllades entre la Manreana de Juneda i els hotels Rambla i Nastasi de la capital del Segrià. Salut està treballant per ampliar aquests espais. I aquest dilluns també el director del Centre de Coordinació i Alertes i Emergències Sanitàries, Fernando Simón, ha dit que la decisió de la Generalitat de confinar el Segrià ha estat correcta i valenta, però ha opinat que s'hauria d'haver fet abans. També ha dit que el brot de Lleida els està preocupant molt, però ha valorat que els brots s'estiguin controlant i es prenguin mesures de control importants.